Mira, Andreu, ara ja no hi seré. Tot el que faig és per tu. Amb ell me n'hauria anat a la fi del món. Massa negocis junts. Els ocells, els sindicats, les feines brutes. Tu ets diferent. Els ocells són per volar i per ser lliures, Andreu. Els podem engabiar, però no podem canviar com som. Vine aquí, preciós! És difícil de creure. Pels diners! Quasi. Per què ha hagut de fugir el pare? Perquè amb els manovents pots estar amb ells, però no contra d'ells. Això sí que no t'ho consento! I tant que ho has de consentir! Li dec al meu fill! Que me'n pots deixar sola? Sóc capaç de deixar la meva mare? Per què no t'haig de deixar tu? Hauries d'haver triat millor, Florència. Jo ja en tinc de pare i mare. Venen a buscar-te. M'ha avisat un dels civils. Sé el que el pare li va fer en Peter Liua. Que tu estimis el teu home no vol dir que ell sigui innocent. Per això ara el que més m'importa és el que tu tens aquí. I aquí. Morts. Dissecats. Aquest seria el teu retrat. El retrat d'un assassí d'ocells.